L'any 1922, el tren que portava els treballadors des de l'estació de França al barri del Poblenou va patir un fet inesperat. Aquesta història va passar aquí. Som al Fòrum, davant del Museu Blau. Aquí, el 1922, va haver-hi un atracament a un tren que venia de l'estació de França. Li van sortir un grup de narcosindicalistes al pas amb l'objectiu d'atracar-lo. L'1 de setembre de 1922, un tren que sortia de l'estació de França portava una caixa de fusta amb el sou dels treballadors de la MZA, que era una empresa de ferrocarrils que feia el recorregut Madrid-Saragossa-Alacant. Dins d'aquesta caixa, que anava custodiada per 3 persones i tancada amb 2 candaus, hi havia el sou dels treballadors de l'empresa, de la MZA. Concretament, 149.150 pessetes, en bitllets de 100, de 50, de 25, 9.000 pessetes en plata i 150 en xavalla. Sempre es feia el mateix recorregut. El tren arribava a l'estació de Poblenou, arribava en aquest punt on som ara, que era el pati de vies, canviava d'agulles per poder arribar al destí, per pagar. Aquell dia el tren es va aturar una mica abans del normal. El Mariano Monterde, que era l'encarregat de vigilar la caixa cada mes, va treure el cap per la finestra i va veure que davant del tren hi havia una persona, que era el Víctor Quero Laoz, anarcosindicalista del sindicat del RAM, que apuntava al maquinista amb un estar, amb una pistola. En aquell moment, a dins del tren hi havia 150 obrers, 150 treballadors de la MZA. 3 d'ells eren anarcosindicalistes que anaven vestits amb les granotes de l'empresa, es van aixecar i a punta de pistola li van demanar que els hi donés la caixa. Ell, amb el seu cos, va protegir-la, va rebre un tret a la gola, que no va sortir, i va caure mort damunt la caixa. Van agafar la caixa, van obrir les portes del tren, a baix hi havia més anarcosindicalistes esperant-los, van llançar la caixa a terra i van intentar córrer, però en aquell moment el maquinista va activar el xiulet del tren de manera exagerada. I allà teníem el camp de la bota, hi havia un grup de soldats en un polvorí fent pràctiques, i el caporal Ildefonso González va sentir els trets i va venir corrents cap aquí per ajudar pel que calgués. Van arribar els soldats, van començar a disparar als anarcosindicalistes, van haver de deixar la caixa, s'havien de defensar dels trets, van córrer a amagar-se darrere del guardabarreres i en aquell moment els soldats es van quedar sense munició, van haver de tornar a carregar els fusells i van aprofitar per sortir corrents, agafar la caixa i córrer cap a un cotxe que havien llogat i que els estava esperant. Aconsegueixen arribar al cotxe, menys el Víctor Quero Laoz, que va l'últim i rep un tret a l'estómac d'un dels soldats. Cau a terra, s'arrossega, els altres l'esperen i mentre s'està aixecant per arribar al cotxe, rep un tret al cap que el deixa mort. El cotxe marxa. En principi marxen per la carretera de Mataró, que és el carrer Pere IV, fins a Badalona, però després comencen a fer voltes per Barcelona per despistar. I acaben arribant al carrer Valldonzelles, número 7, on en el 5è pis deixen la caixa i es reparteixen els diners. Els 2 dies van atrapar 3 d'ells, 2 dies després van atrapar 2 més ja a Cerver, van acabar tots presos i fins i tot algun guillotinat. Però els diners no es van trobar mai. Estava tot molt ben planificat, feia molt temps que es trobaven en un bar de la Barceloneta per planejar, perquè amb aquests diners el que ells volien era poder pagar a les famílies dels obrers que havien estat acomiadats per afiliar-se a la CNT. Aquest atracament aquí a Poblenou va ser molt sonat per l'espectacularitat, perquè va haver-hi morts, va haver-hi ferits, la manera de fer-ho, i es recorda, encara es recorda, perquè va ser un atracament de pel·lícula.